El grup municipal Acció Granollers ha presentat aquest dimecres les seves propostes per al pressupost de la ciutat, que es debatrà en el ple de la setmana que ve i serà d'uns 75 milions d'euros. Els republicans diuen que han fet arribar les seves propostes al govern del PSC i que de moment no n'han tingut resposta i qualifiquen el pressupost del govern de feixuc. Per això demanen que sigui més transparent. El grup defineix les seves propostes d'inversions en dos eixos: atreure les empreses i invertir en les persones. Afegeixen que les seves propostes encaixen amb capítol de 6 milions d'euros destinats a inversions que preveu el pressupost. Una d'elles és fer un carril bici que connecti Granollers amb altres municipis com la Roca. Proposen, per exemple, convertir el carrer Corró en una via amb prioritat per als vianants. El portaveu del grup ha destacat invertir en la modernització del polígon Jordi Camp o crear una oficina de reindustrialització. L'objectiu de l'oficina seria atraure noves empreses, sobretot de l'àmbit tecnològic. Aquesta oficina pot anar a buscar empreses que es vulguin instal·lar a Granollers i aquestes, si veuen que l'espai és adequat, si veuen que hi ha els serveis que han d'haver-hi, si veuen que disposen de fibra òptica, si veuen que hi ha una planificació de transport públic per fer arribar els treballadors i treballadores, si veuen tot això, insisteixo, això és un pla, però l'hem de fer, si veuen tot això, segurament s'engresquin.